Què, nois, com va això? Mireu, m'heu enganxat aquí fent la maleta ja per tornar a l'escola, que ja s'acosta. Com han anat les vacances? Sí, una mica llargues, eh? A mi també. Jo acabo de tornar de la platja i, escolta, noi, ja n'estava fart. Doncs sí, nois, jo ja tinc moltes ganes de tornar a l'escola. Ja n'estic fart aquí a la platja. Mireu tot el dia, aquí amb aquest sol que crema i la calor que fa, l'aigua del mar, que ara vinc, ara torno, sempre igual. I l'arena, la terra que se't posa pels forats de les orelles. Ja està bé, home, ja està bé, vull anar a l'escola, carai. Sí, ja sé que em direu que vosaltres també esteu farts de vacances i teniu ganes de tornar a l'escola. Sí, ja veureu ja el dia 12, quan aneu cap a l'escola pel carrer, una riuada de nens i nenes encongits pel pes dels llibres que pesen més que un elefant, anant cap a l'escola cantant amb alegria. Volem anar a l'escola, volem anar a l'escola. Sí, i després assentar-vos en el vostre raconet de la classe, hores i més hores, i fent divisions que us mani la senyoreta. Senyoreta, sisplau, més divisions, més problemes, un altre dictat, vinga, va, i sobretot, molts deures, posi'ns molts deures, que ens durin fins a les 12 de la nit, i demà al matí, a les 6 ens hàgim d'aixecar per acabar-los, això. No, que no. Escolta, que sou nens, però que no sou tontos. Però qui volen enganyar? Per favor. Ja sé que els pares us diuen, escolta, has d'anar a l'escola, perquè el dia de demà has de ser una persona de profit. Ja. I només amb això és com si us haguessin dit un encanteri d'aquells del Harry Potter i us entren unes ganes boges d'anar a l'escola. Ah, que no? I us preguntareu com heu pogut viure tots aquests anys sense saber que la capital de Rússia és Moscou. Sí, la capital de Rússia és Moscou, que no és important. Oi, en tant, vés a saber tu, igual l'any que ve ja anem de colònies a Moscou. I saber què és la hipotenusa? Sí, i trobar l'àrea d'un triangle. Home, hi pot haver res més divertit que saber l'àrea d'un triangle. Ni PlayStations, ni res, home. A partir d'ara, quan passeu pel carrer i veieu un senyal d'aquells de trànsit, podeu parar-vos i mirar l'àrea que té. Oh, que no és divertit, això. O a casa, que quan agafeu, mengeu un caserío d'aquells de porció, podeu dir, mira, mare, fa 2 centímetres quadrats d'àrea. I la mare, tota orgullosa, us estamparà un petó al front. Perquè els vostres pares volen que aneu a l'escola, perquè aprengueu moltes coses. No perquè us hagin hagut d'aguantar durant 2 mesos. No. Mireu aquesta foto, veieu? Aquí hi ha uns nens a punt per anar a l'escola per primera vegada aquest curs. Mireu-los, que contents. I ara mireu la mare. Tachan! Això us dona una pista del per què els vostres pares estan tan contents que aneu a l'escola, que sí? Doncs ja està, home. Els dieu, d'acord, ja vaig a l'escola, però dissimuleu una mica, home. Ai, senyor. Però sí, heu d'anar a l'escola amb una gran rialla als llavis, com si tinguéssiu totes les ganes del món per començar aquest curs. I això per què? Em preguntareu. Doncs us ho dic. Ho heu de fer per les vostres mestres. Sí, per elles. Que us les estimeu, a les vostres senyoretes? Que sí? Només cal que penseu en les vegades que heu tret de polleguera als vostres pares aquests 2 mesos. Quantes vegades no us hauran dit «Nen, estiguis quiet! Nen, però que no t'he dit que endrecis l'habitació! Nen, no estiris més la cua al gat!» Quantes vegades no hauran dit «És que no puc més, m'esgotes!» I això, que només s'han de cuidar de vosaltres. De 2 o de 3, si sou germans. Doncs ara penseu en les senyoretes, que s'han de cuidar de 25 com vosaltres, o més, i sempre té una paraula amable per vosaltres.
i sempre us soluciona tots els problemes i està al vostre costat. Que sí? No es mereixen, doncs, un bon començament de curs? O us penseu que elles no estaven millor durant les vacances? No creieu que estaven millor a la platja, que no vigilant-vos a l'hora del pati que no us estossineu? O anant-vos al darrere a tota hora per veure si feu els deures? Ja sé que ho rebran amb una gran rialla. Ja. Però elles, per dins, també se sentiran una mica com vosaltres. I penseu també en el pobre mestre d'educació física, que al setembre es posa un xandall de l'Unipreus, ja no se'l treu fins al setembre, per vosaltres, tot i que mai l'hàgeu vist córrer més de 5 metres. I la senyoreta de plàstica, que aquest estiu, cada vegada que ha anat al xiringuito a fer un gelat, s'ha guardat la tarrineta i la cullereta per fer-vos fer un treball ben xulo per Nadal. I la senyoreta de música, que la pobra us haurà d'ensenyar cançons, tot li cau amb ella, per la castanyada, per Nadal, per Tots Sants, per Sant Jordi, per final de curs. Home, doncs ara és el moment d'agrair-ho. Estem d'acord? Doncs vinga, cap a l'escola amb alegria. Jo també m'acabo de preparar la maleta i ens veiem al col·le. També tinc moltes ganes de conèixer els meus nous alumnes. Ens veiem a l'escola? Doncs vinga, endavant. No vull anar a l'escola.